Per nosaltres fer país és obrir la porta cada dia, que la gent vingui i estem convençuts que fer país és generar economia local. Taramana neix d'una inquietud cultural. Ja fa 9 anys que estem aquí. Barregem cultura i gastronomia i promocionem el producte de temporada i de proximitat. La gent que ve amb el Val de Fem País podrà trobar un menú degustació de 10 o 12 tastets d'una mica, intentar arribar a tots els gustos, no? El menú degustació ens ha agradat molt. Potser destacaria és que el producte que et donen és un producte de temporada. Sí que la curiositat com el local, una mica com està enviat tot el local, sembla que és una fàbrica així antiga d'allò, un punt així una mica singular, i a més que hi hagi la vessant més cultural aquí al mateix restaurant.